Les forces polítiques que han aconseguit representació a la Diputació de Girona ja han registrat els noms i cognoms dels diputats provincials per al proper mandat. Dels 27, 14 corresponen a Convergència i Unió, 8 a Esquerra, 3 al PSC, 1 a la CUP i un altre per Independents de la Selva. La Garrotxa tindrà dos diputats. Un és l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, per Convergència i Unió i que amb tota probabilitat repetirà al capdavant del DipSalut. I l'altre és l'alcalde de Santa Pau, Pep Companys, per Esquerra Republicana de Catalunya. Ara falta saber qui serà finalment el president de l'ENS. S'apunten dos noms, el de Miquel Noguer, alcalde de Banyoles, i l'alcalde de Llagostera, Fermí Santamaria. El que sí està clar és que Unió perdrà la presidència de la Diputació de Girona.